Potser el Paco, Paco Alcácer? Sí. fa anys aquesta foto, eh? Sí, sí, el Paco sembla més jove. Qui d'aquests gossos? És que crec que el Nelson té... No sé si el Nelson, va, diria el Nelson. Ah, el Bussi. Crec... Sí, vale. Uf, és que ara no sé si... Coutinho o... Hòstia, no tinc ni idea. Coutinho. Aquest, sí, aquest del Denis Suárez. Sí, aquest el tinc controladíssim. Aquest crec que és el del Nelson, sí. Que abans m'he confós amb el del Bussi. Aquest és el del Samu, un titi, si no m'equivoco. Sí. no, Rakitic, no. Igual l'Ivan. Sí, mira, si està dubtant. Sabia que tenia un d'aquests, però no... I aquest és el del el Leo, no? Suposo, és aquell tan gran que té. Aquest és com el meu. El Leo crec que també té un d'aquests, no? No, però no és. És ell o no? No? Crec que no és el meu, eh? No, no, perquè jo no l'he vestit així. És Balú? No, és el Balú. O sigui, és igual que ell, però no ho és. És que el Leo crec que... Leo... No, aquest no és el Balú, però és que el Leo crec que té un com aquest. Jo crec que aquesta foto no l'he fet, i el meu gos...